Hola, bon dia, sóc en Josep Pedrals i us comentaré el poema Caramelles del llibre Flors del Calvari de mossèn Cinto Verdaguer, Jacint Verdaguer. Per començar us el llegiré i així anem entrant en tema. Caramelles porta dos epígrafs, un del Salm 29 que diu: Senyor, vos heu canviat mon plor en un cant de goig, heu romput mon silici i m'heu vestit d'alegria. I un altre de la segona carta als Corintis que diu: nos veiem envoltats de tota mena de tribulacions, més no ens descoratjam. I el poema diu: s'acaba el divendres sant i la Pasqua ens va arribant. Lo meu plor se torna cant. Al·leluia. Per lo vostre adreçador, com més hi passi, millor. Per les flames passa l'or. Al·leluia. Bon Jesús, aquí em teniu. De ma carn en lo més viu foguejau, tallau i obriu. Al·leluia. D'on anava amb l'arpa al coll a cantar versos a doll, m'han llançat com un cafoll. Al·leluia. Més Senyor, això és pa i mel, donau-me vinagre i fel, vostra creu és mon estel, al·leluia. Posau-me'n més de galons, de vituperis i afronts, deixau-me anar més al fons, al·leluia. Puig per ser glorificat, s'ha de ser crucificat, en creu muire jo aviat, al·leluia. Bé, és evidentment un poema de l'època, és del llibre de Flors del Calvari del 1896 i em sembla que aquest està datat del 1894, per tant és just quan és l'època en què és a la gleba. Verdaguer ha estat expulsat de Barcelona, diguéssim, del Palau dels Comilles, ha sortit, vaja, del Palau dels Comilles. El bisbe Morgades encara no l'ha acabat de fer fora del tot, però ell és a la gleba amb les seves coses i per tant se sent una mica apunyalat, diguéssim, no? Com traït, una mica també per cosa pròpia. Vull dir, Verdaguer li agafa aquella cosa que els 40 anys previs a aquell moment no han estat un exemple de virtuts i sent que potser hauria de ser algú més torturat, diguéssim, no? I aquesta mena d'idea, podríem dir, entre masoquista i estoica, entre masoquista i estoica, diguéssim, de Verdaguer, que en realitat és una mica un patir que és molt de cristians, no? Voler el martiri, desitjar el martiri, no? I més just després del moment de veure Jesús crucificat, com cada any, no? En el cicle litúrgic, que arriba el moment de la Setmana Santa, el divendres sant acaba de passar, arriba la Pasqua i Verdaguer diu: ostres, doncs jo també vull patir com ha patit Jesús. No? O sigui, potser aquesta resurrecció viure-la des d'un patiment realment fort, punyent i que em dolgui, no? És a dir, una recerca del dolor com una cura, en certa manera, no? O com una manera de transcendir. Ja no és el mateix misticisme del Verdaguer d'abans, és aquest Verdaguer últim cap al cel, i d'això, no? Que és quasi més personalista encara que abans, no? Que sent els dolors com una cosa necessària, no? De fet, la gràcia del poema, pel meu gust, està en aquesta barreja que es fa tan bonica de cant popular. De fet, són les caramelles, els cants típics de fer per Pasqua. En molts pobles de Catalunya se n'han fet i se'n fan i se'n faran, si Déu vol. De fet, vaig consultar-ho amb en Jaume Iats i em va dir que segurament per la forma del poema, per aquests finals oxítons, no? S'acaba el divendres sant i la Pasqua ens va arribant, no me posa tornar cant, aquesta repetició d'aquests finals amb l'accent a l'última síl·laba i aquest al·leluia final, hi ha dues possibilitats de musicació. Una seria potser la del rabadà,
S'acaba el divendres sant i la Pasqua ens va arribant. Lo meu plor se torna cant, lo meu plor se torna cant. Aleluia! No? O potser la del tunc-que-tantunc. Que seria, espera... S'acaba el divendres sant i la Pasqua ens va arribant. El meu plor se torna cant, aleluia. El meu plor se torna cant, aleluia, aleluia, aleluia. Potser seria així. És a dir, aquestes possibilitats que serien com les versions musicals que més s'hi acostarien i que segurament inspiren, perquè si realment Verdaguer ho titula Caramelles és perquè vol que tingui l'aire d'unes caramelles, no? D'un cant pasqual, d'un cant de resurrecció i d'esperança, en realitat, no? Perquè hi ha aquest aleluia final, no? Però és bonic el punt aquest, no? Que li dona aquest aire popular, que a més, per lo vostre adreçador, com més hi passi millor, és a dir, passar per l'adreçador ja directament agafa la terminologia popular, no? De fer passar per l'adreçador. Parla del bon Jesús, no? És aquest aire verdegarià que la confiança en Déu és una cosa que passa per una llengua senzilla, popular i delicadament íntima, no? És quasi bé una manera de parlar amb algú que coneixes realment, no? I és aquesta forma d'amor íntim, però alhora demanant a algú a qui li pots tenir una confiança, com a Déu li té algú tan fervorosament creient com Verdaguer, demanar-li això, el dolor, no? El patiment, la creu, no? Poseu-me'n més de galons, de vituperis i afrons. Deixeu-me anar més al fons. Clar, és el mateix llibre on hi ha el Sumbernis, el Soc un cuc, i totes aquestes poètiques més de patir, no? Els misereres i aquestes històries. Ja potser no és un misticisme com el d'altres llibres, que era més intel·lectual, per dir-ho d'alguna manera, i acaba sent un misticisme més viscut en un punt de recança i de fins i tot un sentit de culpabilitat molt bèstia, no? D'allò, jo ho vull patir perquè és que m'ho mereixo, no? I és molt... Per ser glorificat s'ha de ser crucificat. En creu muire jo aviat, aleluia. És curiós, no? Aquest tànatos, no? Aquesta voluntat de mort, que és alhora una voluntat d'amor, no? Aquest eros i tànatos que es barregen d'una manera estranya i que es barregen això, amb un to que no deixa de ser una cançoneta festiva que la gent surt a cantar al carrer. Esclar, evidentment, fots a cantar unes caramelles d'aquestes que són amb un joc poètic tan evident, no pots anar cantant-les amb cor i demanant caramels a la gent amb cistellets, diguéssim, no? Però la barreja d'aquestes dues coses és el que fa més potent el poema, no? Això, de dir, pren la volada d'una cançoneta per dir-ne una de molt grossa, no? Fes-me patir, Déu, fes-me patir. I això és meravellós. És un grandíssim poema. Que es pot cantar a casa o no, però que val la pena. Bon Jesús, aquí em teniu. Demà carn en lo més viu, foguejau, tallau i obriu. És a dir, és oferir-se com un tall de carn, directament, no? És a dir, perquè l'esperit pugui fugir, deixem la carn i talleu i obriu i feu de mi això, com si fos purament a casa el carnisser, no? Xarcuteries Verdaguer. I d'on anava amb l'art pel coll a cantar versos a doll m'han llançat com un cafoll. És a dir, això ja és més biogràfic impossible. Diu, més senyor, això és paimel, és a dir, però fins i tot aquest haver-me fotut fora de tot arreu, per tant, doneu-me vinagre i fel. Vostra creu és mon estel. I aquesta voluntat d'emular el Crist, no? En realitat ja és això, també una mica el punt... A Jesús se'l mengen, no? A missa, vull dir, és aquesta teofàgia, no? Que en certa manera fa més físic encara el fet religiós i de contacte amb la divinitat. És
no? Menjar-se la divinitat és meravellós. I a més és molt carnal al final, no? La deglució és un acte totalment... Per tant, és a dir, voler ser com el Crist i demanar, per tant, que et tallin a trossos no està mal vist. Per ser glorificat s'ha de ser crucificat. En fi, al·leluia.